decidir escriure i per què, si ho recordes? Està relacionat d'alguna manera amb fets històrics, és a dir, amb esdeveniments. Per exemple, recordo que vaig escriure alguna coseta quan es va morir el Franco. De fet, és probable que fos el primer que escrivís. Jo devia tenir 12 anys, o així. I sí, recordo que probablement aleshores vaig escriure el meu primer poema. Amb què t'inspires per escriure? Què m'inspiro? Realment, més que inspirar-me en un fet concret, jo quan he escrit és més a partir d'un sentiment, d'un estat. És a dir, jo el que intento d'alguna manera, o he intentat, és transportar més aviat estats de consciència, sentiments, que no pas idees concretes. I creus que en la teva obra predominen més els estats alegres o els estats tristos? O sigui, què et motiva més a escriure? Francament, la meva obra és més aviat de crisi, més aviat de situacions de tensió dramàtica, en el sentit, i per tant parteix d'estats negatius, tot i que no sempre el resultat final pot ser negatiu, sinó que precisament a través de l'escriptura és una forma de superar aquests estats també, i per tant el resultat no té per què ser negatiu necessàriament, tot i que sovint sí, perquè en el mateix s'elabora sobretot a partir d'aquests moments. En aquests moments, quant temps dediques a l'escriptura? Escrius sovint? Sí. O ha canviat al llarg dels anys? En la meva adolescència hi havia un període, estic parlant 17-18 anys, o 15, 16, 17, 18 anys, en què sí que d'alguna manera jo tenia la idea o la pretensió de ser escriptor, de voler fer una obra, sobretot poètica, i en aquella època sí que intentava dedicar-hi unes hores i seguir més o menys una estratègia per produir, per fer obra i tal, però això cada vegada menys, de forma menys sistemàtica, i al final, realment, quan ja ha estat una creació més autèntica, no seguia tampoc cap pauta, sinó que era cosa esporàdica i de forma, quan em venia de gust i realment creia que em sentia motivat i valia la pena fer-ho, no? En aquests moments tens algun poema al calaix o alguna obra començada? Home, aviam si tinc una obra començada, però de la qual només tinc 3 o 4 poemes i és molt complicat de fer-la i no sé si mai la faré. Com creus que ha de ser un bon llibre, una bona obra literària? Autenticitat. Crec que ha de ser una cosa en què l'autor s'impliqui realment. No vol dir que hagi de ser una cosa viscuda o una cosa molt realista o això, no, sinó que el que ha de tenir, crec jo, és un procés creatiu en què s'implica l'autor de veritat, que no allò que segueix unes pautes determinades d'escola que li diuen, mira, una obra ha de començar per aquí, ha de tenir això i ha d'acabar així, sinó que vagi més enllà de tot això i que s'impliqui en la creació. Per acabar, què és per tu l'escriptura? L'escriptura, la vida. La vida en el sentit que, aviam, m'explico per si cal. Jo penso que l'escriptura és creació i penso que hem de viure de forma creativa. I si vivim així, de fet, al capdavall el que fem és escriure la nostra pròpia vida. Per això l'escriptura per mi és la vida. Intento escriure la meva vida
d'una manera que potser no és en paraules, però sí que cada dia doncs, fer-ho d'una forma autèntica i no seguint els cànons o les pautes que et venen imposades, sinó de forma autèntica i honesta amb tu mateix i amb els altres. Per això, d'alguna manera, la teva faceta com a editor forma part també d'aquest vessant creatiu. En un moment donat m'he trobat amb una crisi creativa, diguéssim, gairebé insolucionable, doncs, que he pogut donar-li continuïtat a través de l'activitat com a editor, que plantejo sempre com una cosa creativa, no? I per tant com una manera també d'escriure, de fer poesia.